El testament de l'Amèlia, cançó popular. Malalta n'està l'Amèlia, la filla del rei francès. Ja la van a veure comtes, comtes i barons i reis. També hi va la seva mare, i va amb companyia d'ells. Què és estat això, ma filla, que vos malalta n'esteu? Ai, el mal que jo tinc, mare, es torna que me'l sabeu. Metzines me n'haveu dades, mare, morta me veureu. Confesseu la meva filla i després combregareu. Acabat de combregar-ne, vos testament ne fareu. Tres castells ne tinc a França, tots tres penso que són meus. Lo primer lo deixo als pobres i als romeus. Lo segon deixo a los frares, que enterraran lo cos meu. Lo terç lo deixo a don Carlos, que és carit i espòs meu. La creu i les arracades us deixo, Mare de Déu, i tot l'or i la plata us deixo, Senyor Déu meu. I a mi, la meva filla, i a mi què em deixeu? A vos us deixo el manto, que poc us ho mereixeu, perquè quan aneu a missa, en vostra filla penseu. Heu escoltat el testament de l'Amèlia, cançó popular.